Ei, perdoneu, estava fora controlant la cercavila. Fem proves de so, d'acord? Benvinguts al teatre. Us recordem que heu de desconnectar els telèfons mòbils i que no es poden fer fotos ni enregistrar l'obra en cap tipus de suport. Ok, tiro el vostre track. Sisplau. You like potato, and I like tomato. You like potato, and I like tomato. Potato, potato, tomato, tomato. And let's go the whole thing up. Spend your time until you feel you have good time to spend a living with me. Make that ocean place again, like no one ever cared. You won't be leaving with me. I know what which rocket to acquire. You know, I can never do it. I tell you, I'm growing spoiled by saying something's new. And I love you. La dic o la das, dic no. Parole, parole, parole. Ascoltami, Parole, parole, parole. ma io ti prego. Parole, soltanto parole. Parole. Jordi, escolta'm una cosa, Jordi. Sí, et sento, digues. Sí, mira, noia, aquests noms de colors que ens poses, Sí? sí que no entenc per què els poses. No us agrada? No, mira, no és que no ens agrada. És que no ens agradi. No, però per què els poses, noia? No ho entenc. Santi, Què? sisplau. Era una prova. Era per donar-li un toc una mica més de... Clar, era una prova. Una mica més de què, carinyo? No ho sé, d'alegria. D'alegria. Per intentar que l'escenari quedi més ple, oi? Menys soso. Soso? Però potser és massa, potser no cal. Sí, potser és massa, potser no cal. Però això que estem fent aquí? T'estava semblant soso? Que no està aquí, que nosaltres li estàvem... Amor, un moment. No, que vol dir que... Podem provar una altra cosa? Un moment, amor, que crec que no se m'entén el Jordi, d'acord? Un moment. A veure, a veure, mira, com t'ho dic? Jo crec que tu i jo avui no ens hem acabat d'entendre, A veure, com t'ho diria? Mira, això que fem aquí no és una discomòbil de festa major, Vol dir que... No, vull dir que no és una discomòbil de festa major. A veure, ni un comiat de soltera ni un crucero per la manga del mar menor. Veus? Això que fem és un recital de duets romàntics clàssics, d'acord? És un viatge a través del temps, dels sentiments i de la memòria col·lectiva de l'espectador. Ah, i perdona que et digui, però és que en té molta, d'alegria. D'acord, doncs... En té molta d'alegria, això, noi. I no ho dic només jo, Això ho hem fet per tot Catalunya i ho hem batat, vale? Sí o no? De veritat, t'agraïm la col·laboració, però és que no n'hi fa falta més d'alegria. De veritat que gràcies, però és que no ens calen els teus llumets de colors. D'acord. Doncs ho deixem com estava. D'acord, gràcies. Doncs voleu continuar o...? No, ja està. No, estava bé, gràcies, moltes gràcies. Doncs jo he d'anar un moment a la plaça Gran, que estem acabant de muntar l'escenari pel concert de demà. Bé. Vindré 10 minuts abans per obrir les portes, d'acord? Qualsevol cosa em truqueu. Sí, perdona, els camerinos? Són al pis de baix, però estan plens d'aigua. Van inundar-se amb l'arribada de fa 15 dies, em sap greu. Bueno. Però podeu canviar-vos a l'escenari, al teatre no hi ha ningú, esteu totalment sols. O al carrer. Vale, ja ens ho farem, cap problema. Ens pots donar llum per això? Sisplau, gràcies, Merci, Miquel. Santi? Què? Ara t'he trepitjat, no, carinyo? Sí, home, amb el Something Stupid. Si amb el tomat anem massa cap a la dreta no podem fer el salt del Something Stupid. Ens falten metres, carinyo. Què? No, i a sobre el tio aquest diu que l'escenari es veu poc ple. Però si som dos i ni cabem, nano! Haurem de pensar alguna cosa per anar cap al centre amb la tornada, que si és que no. Santi, pots explicar de què collons ha anat aquest episodi? Quin episodi? Això no és una discomòbil de festa major. Jo això no ho he dit. No ho has dit. Ho has cridat. L'has cridat a un paio que no coneix saber això és una discomòbil. Ets mare menor. Amor. Però es pot saber què et passa? T'has posat com la puta Montserrat Cavaller. Mira, que això no és professional, que no veus?
No, però el problema no són els grups de colors, eh? Ja. El problema és que tu i jo hem acceptat un pacte amb aquesta gent. Tens un pacte que és una misèria, però l'hem acceptat i l'estem complint, d'acord? Tu i jo l'estem complint. Ells ens han deixat tirats al carrer més de 20 minuts. Ha estat la festa major, Santi. És més igual. Ens han deixat tirats al carrer 25 minuts sense agafar-nos el telèfon, d'acord? O sigui, tu imagina't, jo què sé, que venim aquí carregats d'instruments, d'acord? Venim aquí... Vale. Ja sé que no és el cas, però imagina't que venim aquí carregats d'instruments, que venim, jo què sé, amb 4 bateries, 3 baffles i ni tot el treball. Venim aquí, ho descarreguem tot i toc, no hi ha ningú. Ring, no em contesta ningú. No, és que és molt comprensible perquè estan de festa major en aquest poble. I mentrestant tu i jo al carrer sota la pluja. Quina pluja. Tu imagina't que plogués. És que no és professional, Pues ara dones que no pots enfadar-te per una pluja que no existia. Oh, i tant que puc enfadar-me. I tant que... Mira, puc enfadar-me perquè ens paguen una merda perquè tenim el conveni important. I puc enfadar-me perquè la tia de l'Ajuntament va dir-me textualment que vinguéssim a les 7:45, m'entens? I puc enfadar-me perquè fot aquesta passada a la setmana. Santi, Saps quan deu durar aquest any? la tia de l'Ajuntament va dir a partir de 7:45. Exacte, amor, a partir de les 7:45. Exacte, Santi, i... Exacte què, carinyo? O sigui, 7:45 ja és a partir de les 7:45. Tu i jo hem vingut a partir de les 7:45. Hem fet exactament el que vam dir que faríem. És igual, ja està. Tens raó. No, raó no. No sé, toma. No em donis la raó com el collo. Doncs no te donaré raó. Per favor, Rosa. Si no em digues que tu això no t'ha molestat. Sí que m'ha molestat. I tant que m'ha molestat esperar-me i començar a posar quan ruls al carrer. Però simplement no crec que això em doni dret a posar-me estúpida. Ja està, i deixem estar el tema que... No, però és que sí que t'ha dret a posar-te estúpida, carinyo, no. Quan tu estàs complint un pacte... Igual. No, escolta'm una cosa. Escolta'm una cosa, d'acord? Mira, com t'ho explico? Mira, quan tu fas cua a la caixa del súper per pagar, i una vella de 80 anys, una vella adorable, et diu, nen, deixa'm passar per uns carmelets de menta d'aquí darrere de la caixa. Tu la deixes passar. I la mala puta l'escola tens tot el dret a posar-te una mica estúpid. No, tens l'obligació de posar-te estúpid. Molt bé. Home, és que si no, per què serveixen les cues, carinyo, si no? Mira, si no et poses una mica estúpid, aquesta dona se'n va cap a casa pensant que no fet res malament, saps què vull dir? Si es queda una hora, es queda una hora i punt. Imagina't jo que sé, que tu i jo, per venir fins Pots dir una altra cosa, sisplau? Ei. Que jo no estic cridant, Vols pensar un moment que és realment el problema? Quin problema? Quin problema? Tu no estàs enfadat amb aquest tio. Tu estàs enfadat pel tema del cotxe. Què? Ai, no! És veritat. Tu estàs enfadat, en primer lloc, perquè ets una persona que està enfadada. És una cosa teva. Jo és col·legi que el plàtan, tu ets una persona enfadada. No passa res. I d'això no I en tinc cap... segon lloc, avui estàs especialment insufrible perquè li has fotut un ostre al cotxe del meu germà. No, no sé per aquí. Mira, saps una cosa? Ja que treus el tema del cotxe no hauria sigut el tema del cotxe si... No m'importa, no estic traient el tema del cotxe perquè vulgui parlar del tema del cotxe. No vull que en parlem, vale? El meu cervell sap que ara mateix falta menys d'una hora per al concert. I sí, el meu cervell detecta que tu estàs atabalat, que sents una gran impotència, però al meu cervell li importa una merda. El meu cervell també sap que ara mateix a l'Antàrtida s'està extingint alguna raça de coques, però el meu cervell no pot estar per les coques, no pot ser. Quan entrem al concert, jo prometo que t'escoltaré, que et donaré comprensió i et diré no passa res, Sandy, no ha sigut culpa teva, però ara necessito, sincerament, que et calmis, que contem fins a 3 en veu alta i que deixem estar el tema. Així que ara comptarem fins a 3 i... No, perquè no ha sigut culpa meva. No, carinyo, no ha sigut culpa meva. No ha sigut culpa teva. Comptarem fins a 3 i... Amor, el viló no estava senyalitzat. No. Que no, carinyo, que ni un ni dos ni... Quan m'entens? Mira, si ells no ens haguessin dit venim a les 7:45, si ens haguessin dit no, vosaltres aneu anant fent tranquils, que aquí, com que estem de festa major, tant mateix quan aneu al teatre, no hi trobareu ni 10 dintre.
A la celebració, carinyo, evidentment no m'hauria menjat el pilot. Evidentment que no. Carinyo, ho dic de veritat, De veritat, perquè sí, perquè estic nerviós. I perquè em sap greu que hagi passat, hòstia. Vale. No, vale, no, ho dic de veritat i tu ho saps, quan? Clar, va, intentem analitzar. Per què? Intentem analitzar exactament quin és el problema i intentem trobar-hi una solució. Va, avui hem anat a casa dels empreus del cotxe i s'han rebut una mica tard. I tu has dit, anem tirant, que la tia de l'Ajuntament va dir que havien de ser al teatre a 7:45. I jo t'he dit, ja veuràs que després arribem i no hi ha ningú. No t'ha fet gràcia. Tu has dit, jo condueixo, carinyo, si no t'agrada conduir? Sí, m'agrada. És que sí que m'agrada. Igual. Que sí que m'agrada. És igual, tu has conduït, jo m'he marejat. No és culpa teva, quan vaig de pilot em marejo. Hem parat a una benzinera, he anat al lavabo, he comprat un suc de pinya i tu t'has posat a cridar que no arribem, que no arribem. Bé. Jo parlo de velocidad. Jo he entrat en el cotxe, tu has agradat i, si no estava bé, has tocat amb un piloner. Efectivament, no estava senyalitzat, Santi, perquè els pilons no estan senyalitzats. Els pilons, de fet, són senyalització. I jo no he vist, no ha sigut culpa de ningú, però hi ha com un cotxe que no és nostre. Aleshores, quina és la situació? Tenim un problema. Ja ho sé que tenim un problema. No et rastis el front, no et juro que un problema. Tenim un problema, però... Tenim un problema. Si ens hi fixem un moment, veurem que és que la piròmide petit, perquè es pot arreglar. Hi ha persones que no són sordes, Santi, això no es pot arreglar. Pobresa, hi ha persones amb tornados, amor. Què més? Què m'estàs intentant dir? Tu te'n recordes del documental del Niño Burbuja? Un nen de nou tota la seva vida dins d'una gàbia de plàstic, operacions, hospitals, 13 anys de la seva vida fent pipí dins d'una bosseta. Això sí que era una desgràcia, una autèntica tragèdia, sí o no? Entens que encara que només sigui per respecte al Niño Burbuja. No podem deixar que la nostra vida s'enfonsi perquè no hem tancat el cotxe? Quan és? Molt bé, carinyo. Ai, hem fet molt bé de parlar. És que podem comunicar el problema com sempre i intentar arreglar que al final no sortis difícil, d'acord? Ho agafem des d'aquí. 5, 6, 5, 6, 7, 8... No, però és que no ha sigut només un cop. No? Vale, repassem. Vale, no, repassem el que... Mira, Rousseau, no ha sigut només un cop, d'acord? Ho sento, si vols que parlem del tema, parlem-ne, però parlant del tema. Mira, tu i jo hem tingut un accident de trànsit. Contra un pilonet. Sí, contra un pilonet. Li he rebentat el paraxocs, m'entens? Li he deixat la matrícula així, hòstia, que li fotre l'estimulant, que m'he sentit a la tigrafo vertical, collons! Vale. Vale. Clar que estic nerviós avui. Clar que estic insofrible. Mira, quan la gent té un pinyó amb el cotxe, normalment es posa una mica nerviós. Quan queda amb algú i aquest algú arriba tard, es posa encara més nerviós. No fa com si res hagués passat, com si estigués tot bé. Fa mal. Molt mal. Bueno, fa una mica. Mira, Roser, ja sé que al món hi ha coses que fan més mal, però a mi em fa mal això. Ja està. Jo parlaré amb el meu germà. Sí, què li diràs? Que es miri el documental del Niño Burbuja? Exacte. Doncs una ràbia que tenia. Ui, tenim exactament la mateixa ràbia que té ara, carinyo. De fet, estarà agraït. M'ho ha dit?
Ah, sí? Li estàs fent un favor? En Jofre li apassionen les cagades dels altres. Doncs també. L'exciten, literalment l'exciten. Té l'estranya teoria que cada cop que algú s'equivoca, ell ha de compensar-se positivament perquè ha fracassat una mica més que la majoria. M'explico? I compensar-se positivament vol dir anar de boques. Ah, collons! Sí, m'està explicant una del passat. De veritat? A veure, ell és feliç, això. Ell diu que sí. Li agrada guanyar diners i li agrada gastar diners. Portar els seus fills a bussejar amb els seus fills. Tot això el fa content. Ja és que això ara està bé, sí. En el fons, se sent tan buit, tan miserable. Té 45 anys. Està casat amb una dona que ni tan sols li cau bé. I té una feina tan abstracta que és incapaç d'explicar als seus fills en què consisteix. Home, és director de recursos humans d'una empresa d'instal·lació d'endomenat públic. Em sembla que sí. Doncs no és tan abstracte. Però ell de petit volia ser pilot d'avió. Sí, però... Ai, mira, no deixa't així. Li estàs fent el favor de deixar que es gasti uns quants diners d'arreglar el cotxe que hem espatllat nosaltres. Què? Això ja li dona crèdit per 6 o 7 compensacions positives. Ah, no, ni parlar res, no. La reparació li pagaríem nosaltres, només faltaria. Santi, No, només faltaria nosaltres, potser no li podrem pagar. no li podrem pagar. No li podrem pagar, no li podrem, i tant que li pagarem, i tant que li pagarem. Tu t'adones que el problema que tenim avui no és tan relativament petit com deies? Li direm que el portava jo. Què? Direm al Jofre que es va aixecar que conduïa, que es va posar nerviosa i que em sap molt de greu té que el pilot no estava senyalitzat. No. Sí, no ho farem. No ho farem, Sí, no ho farem. Ell pagarà intentar la reparació. Tot el que pes del sobre i jo tinc l'excusa per anar a veure els meus negocis. Tothom igual. Jo conduïa el cotxe, d'acord? Hòstia! Un, dos, tres. I deixem estar el negre. Però se me'n va o... Ho endrecem una mica, també. Mira com està el teatre. Va, cap als enquantes. Sí. Hòstia, us ho imagineu molt. Perdó. Què fa aquesta pissada la setmana? Deuen haver fet una rifa a un llibre, no sé. El lloc és maco, Està desendreçat, però té... No? Sí, vida té. Exacte. Es veu viu, es veu que és un teatre per la gent de mitja, que és territat. No és un lloc bonic, tipus... No, bonic no és. Això és molt important. Els espais haurien de ser per la gent, que la gent els visqui i els... No? Això a Barcelona s'està perdent. Amor, si vols podem venir a viure aquí Eh? i et fa regidora de cultura. Segurament ho faràs millor que la que hi ha. Merda, el gau està embossant. Però saps què és molt bé? La meva primera mesura serà anomenar-te tècnic de llums, a veure com això. Oi, amor, de veritat que molt cobreixo tant, sempre amb uns detalls que té, ja. En un teatre com aquest no crec que tinguin gaires problemes. Ja que petit, Vull dir que per ser un poble tan petit, quanta gent hi cap aquí? 400? Una mica menys, no? No menys, però és més gran del que sembla, Vull dir que si omplim això... No? Sí. Bueno, si no l'omplim... No passa res. Hòstia, has vist això, no? O què? No ho puc creure. Sí, tu has vist qui toca demà a la plaça? Qui toca? Sí. Pere Nou? Han contractat en Pere Nou per actuar a la plaça Gran. És molt gran la plaça. Home, es diu plaça. Tinc comprat un gelat. Ahí tinc esperat a vos. Això no.
i tot junts hem caminat. El platja preferida. Ai, que rotllo blau i suau. I per al fil. Home, carinyo. Era un tio caldo i barba, que canta cançons de nens que es banyen despullats en un llac. Sí, però em tros de punta. Dius, aquesta merda omple plaça, ja ho veus. És que la gent de poble, escolta. Escolta'm la gent de poble. Però espera. Tu te'n recordes alguna que tio tocava amb nosaltres i es deia Pedro López? Era un paio normal. Un paio normal. Però com va, guitarrista, era bon guitarrista. No era tan bo. No era tan bo. Però ara es deu forrar de pasta, això sí. S'ha venut. Home, i tant, que s'ha venut. I saps què et dic, carinyo? Que no és culpa seva. La música és un negoci. Bueno. Oh, i tant, que és un negoci. Sí. I en un negoci, cadascú fa el que pot, amb el que té. Va, repassem el ball. Sí. I qui té talent, carinyo. I no, deixa l'armador. Va. No, però avui és dia 14, no? Sí. És que no som el programa de festes, no ens hi hem posat. És que ens hem posat, Santi. Que no pot anar això. Però si ho vaig veure per internet. Bueno, el 14. El 14 no hi som. Molt bé, un moment. On estàs mirant? La música, Sofia. Ui, però si vaig veure la nostra foto. Mira, aquí. Que ens han posat altres activitats. Què és això? Què ho he dit jo, altres activitats? Però no, home, no. No, home, no, però què vol dir altres activitats? Aquestes coses passen. Carinyo, però jo no fem altres activitats, jo fem música. Santi, jo sé que hi ha cosa. Recital de duets romàntics, i això no tothom ho entén. Què? Com era? Qui? Però qui no entén duets romàntics? Popurri de cançons, coll de música. I ningú es mirarà el programa de festa. No soc de música, d'acord? Tu ets música, jo soc músic. La música és música, perdona. M'estàs dient que ho deixes? M'has promès, sí, t'hem dit que deixàvem estar el tema. No, aquell tema. Aquest és un altre tema, d'acord? Mira, perquè una cosa és que diguem al camarer inundat que mira, tira què fa. Una altra cosa que el tècnic per 20 minuts tard que mira, tira què va de mi. Però una altra cosa és que estiguem a la mateixa pàgina que la festa de l'espuma i que la cursa popular. No, és que això, és que és un programa. O sigui, ja ho sé que Santi és un programa de festes. I li importa una merda el programa. I li importa una merda aquest programa de festes. Però, i tot jo estem refent aquest ball per adaptar-lo a aquest cony de teatre. Perquè tu intentem sempre fer les coses mínimament ben fetes. Sí. Doncs no podem acceptar que la gent on treballem faci les coses d'aquesta manera. És que això és baixar-se les cases. És que va dir, no? Tens tota la raó. Què passa? Truco, els dic que suspenem el concert. Va. Ell estàs posat entre la festa de l'espuma i què més? Que no faig broma. Falta 45 minuts. No m'agafen, truco al tècnic. Per favor, no podem Ai, suspendre. per què no podem? Si una cosa és inacceptable, oi? Nosaltres teníem un pacte i vam respectar nosaltres, hem sigut professionals i hem sigut doncs a la dreta. Si per tu és així important. Va, deixa el telèfon. De què és això? Deixa el telèfon. Això que vols sentir? Si el problema no és el color dels focus, no és el programa de festes i no són els diners, aleshores què collons és? No, per favor. Si no em faràs creure que tu això no t'ha molestat ni tan sols una mica. Santi, fa un any i mig ens estàvem morint de fàstic, estàvem pràcticament ruïnats. I tu vas estar tocant la guitarra, vestit de mariachi, a la sortida del súper. Soy un hombre muy honrado, que me gusta lo mejor, ingredientes naturales, recetas. Vam estar a punt de deixar la música. I ara estem de gira i ens està anant bé. I sí, hi ha coses que molesten, sí, hi ha coses que evidentment no m'agraden. Però estem treballant. Estem fent concerts gairebé totes les setmanes i ens ho passem bé. La gent s'ho passa bé. Sí, i continuem pràcticament arruïnats. Hòstia, Què? Santi! Vale, no estem arruïnats. No estem arruïnats. No estem arruïnats. No cal tornar a començar amb el tema del niño burbuja.
D'acord, estem treballant, gràcies. Però objectivament estem guanyant molt poc diners. Paguem els rebuts. Sí, paguem els rebuts, però estem guanyant molt poca pasta en comparació al temps i l'energia que ja estem dedicant. Això estàs així. Què? Tot aquest rotllo autodestructiu és per un problema de pasta. No li agrada. Aleshores? Jo només dic que tu i jo tenim uns ingressos molt inestables, d'acord? I que hi ha mesos que pensem que no arribarem al final de mes. Jo només dic això, i això és veritat o no és veritat? És veritat. Vale? És veritat que al final sempre hi acabem arribant. Oh, i tant que hi acabem arribant. I saps per què hi acabem arribant? Perquè treballem. Perquè no tenim ni un duro per anar de vacances. I perquè portem vivint al mateix pis més de 9 Ah, anys. els problemes del nostre pis. Bé, parlo d'una altra Que vols anar de vacances? Molt bé, perfecte. Paguem el rebut. Digue'm a la cara. Tornem a negociar més. En què? Amb això. Amb no res. I amb tot plegat, amb sobreviure, amb anar tirant, amb tocar i cantar a locals com aquest sense cap mena de... Cotxe! Què cotxe? No sé què cotxe, un cap, cotxe... No tenim cotxe! Soc una mala tècnica, no guany sense cotxe, però cada vegada que necessito el cotxe he de demanar l'imbècil del meu cunyat. És una putada, és una ofensa directa a la teva masculinitat. Cada vegada que vas a casa del Jofre és com si agafessis un ganivet i et banyessis una fina rodanxera de batidora. No sé, carinyo, m'entenc, però això no és no res. Això no és un problema. Això que et passa és un problema molt concret i se'n diu la crisi dels 40. Però què? Sandy, ets un tio intel·ligent, ets guapo, ets divertit, ets un músic amb talent i ets 10.000 vegades millor en tot que un subnormal d'un creador. Però... Però estàs passant la crisi dels 40. I és això, és només això. Ai, Sandy, tu saps quan la gent em pregunta ui, us porteu 5 anys de dopo? No ho sembla! Doncs menteixen. I com fem quan? Perquè posteriorment, Santi, l'altre dia em vas dir que et volies apuntar a estudiar Humanitats a la UOC. I què? T'has comprat una jaqueta de pell, parles de diners tot el puto dia. No, jo no parlo de diners, Rosó, jo no... Deixa'm estar, perquè estic intentant Ai, fer-te home. No, no fa cap gràcia. Ai, que sí que fa gràcia. Va, per favor. Santi, d'aquí 7 o 8 anys, quan tu siguis un home madur i relaxat, que veu el món d'una manera nítida i clara, jo m'estaré endinsant en aquesta tempesta psicohormonal. Per mi no. Llavors, necessitaré que tu em diguis aquestes coses que jo estic dient ara. Mira, carinyo, saps perfectament que les crisis d'edat són una tonteria que no va. Santi, tu saps per què m'has alegrat, tu? Aquell dia, quan et vaig veure per primera vegada cantant Grandes éxitos de ayer y de hoy a la boda del meu germà. Doncs mira, saps què? Que encara no sé. Perquè vaig veure un ball que estava fent el que li agradava. Ja està. I no t'importava en absolut la resta del món. Bueno, un cop et vaig conèixer una mica, ja vaig veure que no havia sigut una flipada de la meva vida. Però en realitat, la resta del món t'importava moltíssim. Somiaves sortir com ell. Em sortia a la tele. I de vegades jugaves a imaginar-te que t'estaven entrevistant. Estaves encès amb el marit de cop deixaves anar un sí. Jo entenc la música, que m'entens com una mandilla de net les paraules. Vols pagar? Em coneixes? Vale. Estaven a l'escenari quan faltaven 35 minuts perquè el públic entrés i comencés el concert. Tornaves a ser l'home més feliç del món. I perquè sabies que encara que arribessin tard, encara que paguessin poc o que l'acústica fos desastrosa, tu tindries a 50 o 100 persones que durant una hora només estarien pendents de tu i els farien riure i els faries cantar i ballar i tornarien més contents a casa. Amb això en tenies de sobres. Jo ja sé que no estem actuant a la plaça gran i que ni tan sols ens ha posat a la secció de música, però a la merda! Nosaltres sabem què és música. Ens guanyem la vida fent música, ens la guanyem d'aquella manera, però aguantem. La majoria dels nostres amics no han arribat tant com estem nosaltres. La majoria de gent d'aquest planeta
odia la seva feina. Tu guanyes la vida fent la cosa que més t'agrada. És que això no és veritat. El què? Això, la música, els concerts, els duets romàntics, això no és la cosa que més m'agrada. No t'agrada? Doncs mira, no m'agrada. Molt bé. I saps què et dic? Que tu tampoc. Hòstia! No, diem que ens agrada perquè ens hauria d'agradar. Però en realitat, el que ens fa por és sortir de la nostra zona de confort. La nostra... Què? No, vols que parlem? Vols que parlem? No, parlem-ne, però parlem-ne de veritat. No, mira, el dia que tu i jo ens vam conèixer, el dia del casament del teu germà, te'n recordes jo? Jo tenia 29 anys, d'acord? Tenia 20... Jo tenia 20... Mira, jo aquell dia tenia 29 anys i guanyava 20 euros l'hora tocant comiats de soltera amb l'imbècil del Pere. Tu en tenies 22, però eres immensament madura per la teva edat. Sí, tu estudiaves empresarials a la universitat, cant al conservatori, parlaves anglès a nivell natiu i havies passat la segona fase del càsting del Fantasma de l'Òpera. Santi, estàs fent... Això era l'any 2004. Per què estàs fent un gran? Però tu allò no t'importava massa perquè havies decidit que no volies ser com el teu germà. Que tu no deixaries que ningú et digués com viure la teva pròpia vida. Aquell dia tu em vas dir que tenies 3 objectius a la vida. 1. Deixar de dependre de la teva família. 2. Que volies viure de la música. Volies composar les teves cançons, volies buscar la teva pròpia veu. Tu no volies cantar mai el Fantasma de l'Òpera. Tu volies ser la Joan Baez. Era una nena, Santi. I tercer, i el més important, volies sortir de Barcelona. Tu volies veure llocs, viure experiències. No m'havies dit ni el teu nom, ja m'havies explicat tot això. Hòstia puta, sonava tan real. Eres tan jove, que tenies les idees tan clares, que evidentment vaig enamorar-me de tu. Vaig enamorar-me de tu i vaig dir-te que això t'ajudaria a ser la Joan Baez. Que si uníem les nostres forces, tu i jo, podíem arribar a fer alguna cosa molt gran. I estava mentint. Estava mentint i escolta'm bé, perquè jo, amb 29 anys, ja em feia més de Déu que intentava viure amb la música. Jo havia deixat la guitarra, el piano, havia tocat jazz, rock, hard rock, new age, jazz una altra vegada, i n'estava fins als pebrots d'allò. Jo volia una altra cosa, m'entens? Jo volia, jo què sé, mira, jo volia comprar-me una moto de segona mà i creuar l'Amèrica fent fotos. Senzillament me n'havia donat que jo no era prou bo. Santi, sisplau. No, sí, que era bo. Jo era el millor cantant per comiats de soltera de la història. Podia passar-me la vida fent allò, però sabia perfectament que mai ningú m'entrevistaria de què. I aleshores vas venir tu i em vas fer obrir els ulls. Estava completament equivocat. Vas veure un assaig de la banda i al cap de 15 dies vas deixar la universitat i el conservatori. I al final de mes tu i jo vivíem plegats i en sol de recordes. Venies cada dia amb 2 cançons noves. Vas aconseguir uns agents interessants per nosaltres. I al maig del 2005 tothom va veure el nostre disc. 5 More Minutes. 5 More Minutes va sonar 40.000 vegades la primera setmana en totes les ràdios del país. Vam gravar un videoclip amb Ninot de Plastilina, ens vam tocar una entrega de premis. De cop i volta estàvem triomfant, ho havíem aconseguit. Sí, les vendes no anaven com ens havíem promès, però és que ens era igual, perquè tu i jo érem feliços, havíem gravat un disc. I aleshores vaig pensar, per què no ho deixem aquí? De veritat, no.
Me'n recordo perfectament. Estàvem prenent alguna una terrassa després d'un concert que havia anat a fer. Mare, tu estaves saludant uns amics teus i estaves no guapa, no? Guapíssima. I vaig pensar, però per què no ho deixem aquí? Som a finals d'estiu, tenim el nostre disc, estem enamorats, hem fet 15-20 concerts, a mi no m'ha entrevistat ningú a la tele, però és que m'és igual, perquè jo hi he aconseguit molt més del que m'he pogut imaginar. I saps què? Que començava a ensuar la caiguda. Jo no volia mirar, no volia pensar, però jo sabia que la caiguda era allà. Si jo em rendia, si no tornava a pujar a l'escenari, mai més a la meva vida, com a mínim, em quedaria el record preciós d'aquells últims dies. I jo t'ho vaig intentar explicar, no recordes? I tu em vas dir, hòstia puta, Santi, ets en plena crisi dels 30, no siguis burro, segueix intentant-ho i tingues una mica de gratitud. Ets feliç, tens la vida que volies. Ja saps com continua la història. La discogràfica deixa de tocar-nos, diuen que esperem a l'estiu que ve, l'estiu que ve arriba. I jo començo a buscar bolos per la meva banda i tu a donar classes de cant a centres cívics. Els companys de la banda tenen fills o es posen a fer de taxista per la nit o simplement desapareixen. I jo em trobo un dia a la volta del súper vestit de mariachi, tocant una ranxera per vendre una salsa de nacho. I arriba un company de la facultat i em diu, què fots per aquí, Santi? Què foto? Mira, vendre nachos. I em diu que està buscant una parella per fer un recital de duets romàntics, que és una bona merda d'espectacle, però que paguen. Som a l'any 2015. Jo guanyo els mateixos diners que el dia que em vaig conèixer. Tu arruïnant no estàs, és veritat. Però cada vegada que has d'anar a treballar, li has de demanar un cotxe al teu germà. Però no sigui per fer. No us agrada especialment a els dos. I veure la Tarragona, que és el volum més ple que hem fet. Però quan fa que no composes una cançó? Que no veiem plegats un concert en directe, que no ens comprem un disc, però si no ens agrada la música, cada vegada que en parlem és per criticar el Pere Lou o la resta de companys que han triomfat més que nosaltres. La inèrcia ens ha portat fins aquí. Però tot això no s'assembla en res a la vida que tu i jo volíem. I 1, 2, 3. Deixem estar. Estic pixant. La vaga està al camerino i el camerino està inundat. No sé què vols que et digui. Estic pixant. No. Molt. No, jo que sé que estem un moment, a veure, què podem fer? Nosaltres, vés al bar d'aquí davant un moment, no? Que m'has de vestir així. Doncs que piga, va, piga. Un moment. Espera, un moment. Nosaltres, què vols que faci? Què? Ostres, està aplicat. Espera. Mira, obre!
Em pots posar la meva bossa? Què? Sí. La bossa que tenim allà al cabós. Sí. Gràcies. Ui. Rosó, allà. Allà hi ha una... Sí. papereta. Vols posar bé el vestit, sisplau? Sí, no, sí. Espera. Ja està, gràcies. Rosó, que t'has enfadat? T'has enfadat? Que m'enfadat, Santi, que he escoltat a tu i entenc què vols dir. Em sembla... Vale. Vale. Sí, això és el que vols. No és el Em que sembla bé, recollim, anem cap a casa, dormim i demà al matí, quan ens despertem, parlem de tot això i decidim què hem de fer. Però sí. I fem el que cal, si hem de suspendre els concerts que queden. És que no estic parlant. Ostres, puta, és llistíssima, que és molt important que fem un esforç i que ens concentrem. Sí, tens raó, tens raó. Podem parlar demà a casa amb calma, no cal fer baix, no? A més, el teu germà Neva diu una empresa enorme donant feina a molta gent. Podria contractar-te a Aleshores, casa. amb el Something Stupid fem xas, com vols estem aquí, no? Ja, no podem fer el salt. Però fem de tot el que hem Sí, de fatal, però encara tenim... Sol, jo t'estimo. Xas. Que ja sé que a vegades em poso una mica imbècil i que segurament té alguna cosa a veure amb l'edat. Santi. Vale, demà parlem. Xas, 1, 2, 3 i... Espera, feia el que havia dit, me l'havia dit més de 8, vaig dir tot, ja està, no digues res. Xas, amb les... Vale, jo no estiguis bé quan estiguis feliç. Em fa molta gràcia. Ok. I jo aquí ballant i intentant dir-ho en veu alta. Però dir-te que... No. Dir en veu alta les paraules mentre ballem. És molt bonic. Semblem una mica idiotes, però és molt bonic. Acabo de pixar dins d'una polla de plàstic. Va, pots reclamar la cosa, em sap molt bé. Als 13 anys vaig tenir una infecció d'orina superforta. Em sembla que mai vaig arribar a explicar-ho a ningú. Vaig estar setmanes suportant el dolor, vaig aprendre 2 quilos. Merda. I el més estúpid de tot és que mentre suportava el dolor, mentre s'ho feia i anava a l'escola, i en classes de piano, amb aquella sensació de vidres trencats a les calces, jo em deia a mi mateixa que ho estava fent bé, que estava fent que fa una dona forta, i que ser una dona forta era allò, comportar-se com si el problema no fos. Però en el fons deia que simplement estava cagada de por, que em feia pànic dir les paraules. Va, que pots una tia molt forta. Tu ara mateix tens un problema. Quan una persona té un problema, pot fer 3 coses. Ser valent i dir les paraules. Pot quedar-se a dintre fins que es desmaia a la lavabo i no acaba ingressant per una infecció al ronyó. O pot trobar la manera que el seu problema es converteixi en el problema de la resta del món fins que al final la resta del món acaba dient: saps què, amor? Li diré al meu germà que jo conduïa el cotxe. Que si el que volies era dir-me que vols que el deixem estar, no calia que em fessis aquesta lliçó d'història. Com? No calia que estavellissis el cotxe del meu germà i m'arrosseguessis fins aquí per fer-me creure que la nostra vida ha sigut una merda i que hem fracassat en tot el que hem intentat. A veure, un moment. I que és una manera menys complicada de dir-ho. Però dir-te el què? De dir-me que creus que ha arribat el moment que fem l'amor amb altres persones.
Ai, a veure, un moment, o sigui, un moment, sí. No sé, tu m'estàs dient que he treballat al cotxe del teu germà perquè vull fer l'amor amb altres persones? Hòstia! No sou de veritat, eh? I tu m'estàs dient que jo soc complicat? En 15 minuts. Has de sentir el que m'he dit? D'acord, vinga, deixa el tema. Si deixar el tema una mica, deixar el tema. Quin tema? Deixeu perquè no sé de quin tema estem parlant. No, o sigui, jo no vull... En quin moment he parlat de fer l'amor amb altres persones? No, ho has fet. No, tu has fet veure que escoltaves i al final has decidit que jo deia una cosa completament diferent de la que havia dit. Jo sé tomato. És que es diu tomato. D'acord. Aquí no hi ha tomato, potato, jo crec que tu creus. Aquí hi ha, que jo no vull deixar que no tens. Jo parlava de la música, no soc jo, no No, vull. està allà amb mi, ja ho sé. Ja ho saps. Sí. Doncs què m'estàs dient, Tu Roscó? vols que jo talli amb tu? Què? Ja, tu vols que sigui jo la que et digui a tu que vull que deixem estar la nostra relació de parella? Però tu t'adones que això que estàs dient? O sigui, és absolutament pervers. Perquè això és malaltisme, ho sap, però on, quan, en quin moment he parlat jo de la nostra relació de parella? Totes les vegades. Oi. Tu estàs content amb la nostra relació de parella? Jo sí, Estàs satisfet? absolutament. Molt bé. I tu? Creus que les coses entre nosaltres estan bé? Sí. Sí? Bueno. Bueno, depèn de les coses, però és evident que segons tu alguna cosa no deu estar molt bé, perquè és que si no, no estaríem parlant del tema. A veure, no sé, jo crec que sí, hòstia, deixa'm pensar un moment, jo crec que sí, hòstia, en general, sí, jo estic bé. Fa 7 mesos que no follem. Vols que demostri un gràfic? D'acord, ho som. Fa exactament 7 mesos i 2 setmanes que vam follar per l'última vegada. Sí, ja ho sé. L'última vegada que ho vam fer va ser aquest març passat, quan vam tornar a l'hotel, que ens vam deixar quedar-nos a dormir després del concert. Sí, d'acord, ho som. Aquests serien tots els temes que estaria per nosaltres, ho farem a casa, I tu ho saps. vam fer perquè l'habitació de l'hotel no era de concert. Collons. I nosaltres estàvem realment excitats per la situació. Només ho vam fer perquè era gràfic. Frena! O sigui, para ja, deixa ara mateix de no sé, és que no sé què quant sóc. Falten 15 minuts per aquell de la gent i et pots a parlar d'infeccions d'orina i de fer l'amor amb altres persones. No, però és que no trobo. Si estàs fixant un absolutament destructiu, no? M'estàs dient que jo vull follar amb altres ties, m'estàs dient que jo vull que tu em deixis a mi. Has desculpat una follar amb tu. Tu tampoc folles amb mi, quina sàviga! No t'estic culpant de res, Santi. T'estic tota la raó, t'estic tota la raó en tot. No estem vivint la vida que nosaltres volíem. No tenim cap possibilitat que millori una mica a mig llarg termini. Jo no he aconseguit ser la Joan Vall. No he aconseguit ser ni la Maria del Mar. Has explicat el problema d'una manera molt acurada i molt cautelosa, però simplement m'ha faltat anar al fons de la qüestió. Tu saps perfectament que el nostre problema va més enllà de la música. El nostre problema és que no hi ha cap problema que puguem intentar arreglar. No ens agraden les mateixes coses. No ens interessen les mateixes coses. Prou. No ens passem bé junts. No esperem res l'un de l'altre. L'única cosa que ens uneix, l'única cosa que tenim en comú és el subnormal tan perdó. Ho has explicat molt bé. És la inèrcia, la zona de confort. Només treballem junts perquè treballem junts. Només vivim junts perquè vivim junts. I només estem junts perquè ens resulta més confortable que separar-nos i reconèixer que els últims 10 anys han sigut un clau després d'una boda. S'ha allargat una mica massa. Això no pot estar passant. Doncs està passant, Santi. I tant està. Quina altra cosa vols que passés? Que et digués, tens raó, amor, i hagués de suplicar-li una feina al meu germà. Que els no li digués als meus pares per tu, per obrir un restaurant amb tu, una botiga de discos. No. Tu no vols obrir una botiga de discos amb mi, Santi?
Tu vols comprar-te una moto de segona mà i creuar Amèrica fent fotos. En cap dels teus somnis, en cap dels teus objectius. I surto jo. I tu saps perfectament que hi ha una sèrie de coses que si no fas ara, ja no faràs. Ets un home atractiu, encara seràs un home atractiu 10 o 5 anys més. Tots els parells, i tinguin l'edat que tinguin, arribades a un cert punt, deixen de fer l'amor periòdicament i això no vol dir que no s'estimin. Aleshores no vols que et deixin. Sense drama. Vols que et deixi? Jo parlava de la música. Contesta'm. Jo no. Només parlava de la música. O no. Però això... Què t'estim? Estic preguntant si m'estic el sentit. Estic preguntant si vols seguir dormint amb mi cada nit. Estic demanant en 6 anys de vida que he viscut els últims 10 anys, recordis, pensis en les coses que t'agraden, en les coses que no t'agraden, i decideixis si vols o no vols seguir vivint més o menys així. Vols això? El que vols. Perquè a casa i el que tu creus que jo vull, però tu que jo vull de respones. Jo crec. Jo crec sincerament que la meva vida hauria sigut més feliç si no t'hagués conegut. Tu te'n recordes el primer campament que vam passar junts? Que vam fer una festa a casa i jo m'he convidat a sopar a les Alies del Santa Monita. I tu estaves tan molt mort que no coneixies a ningú perquè 5 more minutes no s'estava venint. Vas estar tota la nit callat. Gairebé no vas creuar una paraula amb ningú. I jo vaig notar que en el fons m'era igual. Tu no volies conèixer els meus amics de la infància i a mi m'era igual, perquè aquella nit vaig saber que tu no series l'home que jo passaria la meva vida. Alguna part llarga de la vida. Aquella nit vaig pensar, l'any que ve, per aquestes dates, en Santi i jo ja no estarem junts. No vaig desitjar, no vaig decidir. Simplement va ser una cosa que vaig pensar que tanta hora havia de passar. Vaig pensar, tanta hora, ens cansarem l'un de l'altre i diré les paraules. Però quan estem dalt de l'escenari em va ser tan bé amb ell. Que per què no seguir gaudint mentre duri? Tenia 22 anys. I he gaudit, Santi. Viure amb tu és fàcil. Ets una persona autocompassiva, egoista i covarda. Però simplement necessites algú que et cuidi i a mi m'encanta cuidar. Se'm dona molt bé. És el millor que faig. Però cada nit de cap d'any, quan penso que ha passat un altre any i no he trobat el valor de dir-te les paraules, poso trista. Molt bé, doncs. Però jo no et deixaré, Santi. Jo no sé com persona porta. De fet, deig treure de les poques persones més covardes que tu
Ja com bé que em vaig adonar. Jo prefereixo estar trista una nit l'any que reconèixer que he dedicat els millors anys de la meva vida a una cosa que no tenia sentit. Jo he pres la decisió d'estar amb tu i de creure que algun dia canviarem o que algun dia tindrem una família o no. I veurem les coses d'una altra manera. Ens farem grans i deixarem d'una vegada de preocupar-nos per les coses que hem fet, per les coses que no hem sigut i pels llocs on no hem anat. I valorarem el que hem tingut. I valorarem que ens hem fet companyia i que hem sigut miserables, però d'alguna manera hem estat allà l'un per l'altre. I d'acord, no vam recórrer el món, però vam gravar el nostre disc. La majoria de la gent no ha gravat un disc. Tu ets la meva zona de confort, Santi. I jo prefereixo quedar-m'hi. Si tu vols acabar amb això, jo no et posaré cap problema. És possible que amb el temps t'acabi donant les gràcies. Però ho hauràs de fer tu sol. Hauràs de dir les paraules. Jo. No passa res. Jo et juro pel que més vulguis que no t'ho digues. Andy, sisplau, sigues professional. Digues el que hagis de dir, però deixa'm ja. És que jo només vull ser feliç. Perdoneu! Perdoneu. Podeu sortir un segon que han vingut de la tele que us volen fer unes preguntes? De la tele? Sí, de la televisió comarcal, que si podeu sortir, que us volen fer una entrevista curteta. Ara? Però si no voleu, els puc dir que... Sortim de seguida. Perquè el Santi i la Rosó, a part de compartir duet dalt de l'escenari, també fan duet a la vida real, oi? Sí, doncs sí. Sí, nosaltres, de fet, ho expliquem durant el concert. Nosaltres ens vam conèixer al casament del meu germà gran. Allò que passa als casaments? Sí, el Santi estava allà cantant amb l'orquestra i el vaig veure allà. Si us vau enamorar! Sí. Són coses d'aquelles que no passen avui en dia, oi? Bueno, Nosaltres el que intentem fer dalt de l'escenari és reviure aquella nit i compartir amb el públic el que vam sentir. Que romàntic. Escolta, jo no sé vosaltres, però jo no m'ho perdré. A més, tenim una sorpresa. Santi, mira, t'hem estat buscant per internet i podem fer una pregunta. No passa res. És veritat que vas començar amb en Pere Lou? doncs mira, sí, és veritat. Sí. Bé, en Pere Lou, ja ho sabeu, que farà un concertàs demà a 2:45 a la plaça Gran. Escolta, com és en Pere Lou en persona? Doncs molt bé. Bueno, és molt bona persona, no? És una gran persona i és molt bona música, a més també. I, bueno, doncs no sé, molt bé. Sí. Bueno, doncs molt bé. Doncs ho deixem aquí nosaltres. Escolta, moltíssimes gràcies per estar aquesta estoneta amb nosaltres i molta sort aquesta nit. Gràcies. Gràcies a tu. Bé, visca l'amor, no? Visca. Visca. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Demà, recordeu, serà a partir de les 8 a la plaça Gran per anar a agafar el lloc. Mentrestant, que passeu molt bona nit i bona festa major.
Ha sigut molt bonic el que has dit. Et sembla bé si et deixem com està? Xes. I anem al principi. Val, i no fem el salt. No sé. Val, jo faig el meu... El teu I faig xes? i ja està. Millor? I tant, molt millor. Nois, perdoneu, com estem per obrir? No res, 3 minuts. Sí. Sí, jo m'he de quedar a la porta. Vosaltres prepareu-vos i en 3 minutets... Doncs em sembla que sí. Heu tingut sort. Que bé. D'acord, doncs. Jordi, Sí? escolta, perdona allò d'abans, allò dels llums de colors i... És que estic una mica nerviós, saps? Perquè, bueno, venir cap aquí he tingut un ensurt amb el cotxe i... No passa res. 3 minuts. Gràcies, Jordi. Salvi, que sé que creus que has de dir alguna cosa que creus que cal que jo entengui, però no cal que jo t'entengui, d'acord? No cal parlar-ne més. És la teva decisió. ¡Ándele! Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Ingredientes naturales, recetas con tradición. Me gusta mojar mis nachos en salsas El Cantador. Guacamole, chili rojo, quesadillas, qué sabor. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay de mi amor! ¡Ay, mi rubita de mi corazón! Gabriel. Tu saps què és el pitjor de la crisi dels 40? Que és la crisi dels 30 una altra vegada. Mateixos pors, mateixos dubtes, mateixa tot. Però veig 10 anys, gran. I et sents tan idiota. Mira, és com si rebessis una carta d'un amic teu que viu a Amèrica i que fa 10 anys, no? I et pregunta, què has fet durant aquests 10 anys? I tu, doncs, recordes haver començat un llibre de llibres, haver enterrat algun familiar, alguna borratxera amb els amics, i no res. En 10 anys no has fet res. I aleshores penses que has de fer l'amor amb altres dones. Que el teu amic està a Amèrica follant un munt de ties americanes i fent un munt de coses americanes. I clar que penses que ell està vivint la vida i tu no. I llavors una part de tu vol convertir-se en ell. Vol ser com ell. Sigui com sigui, però també hi ha una altra part de tu que pensa que potser no cal que li passin tantes coses. Que sap, però més probable doncs, és que la felicitat sigui això. El problema és que sempre hi ha donat vostres. Ja. Però l'altra part viu a Amèrica i t'envia una carta cada 10 anys. I jo potser he mirat a Amèrica. Perquè si en 10 anys no he fet res per anar-hi, per alguna cosa serà. Bueno.
És tant, carinyo. Sí. Mira, a la merda Amèrica. A la merda Amèrica. Jo no vull Amèrica, mussol, no vull. Jo vull quedar-me aquí, d'acord? Perquè estic bé aquí. Estic bé amb tu, bé, amb les teves... Bé, aquí amb les meves. No sé, Santi. Sí, jo un cop cada 10 anys doncs tindré dubtes de poder comprar-me una moto, un cotxe o el que sigui, però és que al final no ho faré. I saps per què no ho faré? Perquè al final decidiré quedar-me al teu costat. T'imagines que entressin unes persones per aquesta porta? Seria? De cop s'obren les portes i entren 200 persones que ens han vingut a veure a nosaltres. Automàticament, tot aquest moment de sinceritat, tot això automàticament desapareixeria si simplement 200 persones entressin per aquesta porta. Ja ho sé que no desapareixeria. No. Però durant l'hora i 10 que aquestes persones estiguessin aquí amb nosaltres, no pensaríem en les angoixes, les frustracions, els somnis que no hem complert. Pensaríem en fer-los riure i fer que cantin i ballin, tornin més contents a casa. I no sabem si demà al matí se'n recordaran de nosaltres. Però el cas és que aquests desconeguts són aquí. I mentre siguin aquí, a tu i a mi, no ens fa falta cap altra cosa per ser feliços. You say either and I say either. You say neither and I say neither. Either, either, neither, neither. Let's call the whole thing off. You like potato and I like potato. You like tomato and I like tomato. Potato, potato, tomato, tomato. Let's go the whole thing off. I know it's standing line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. After what we drop into a quiet little place and have a drink or two. But then I go start it all by saying something stupid like I love you. Obladi, oblada. Parole, parole, parole. Ascoltami. Parole, parole, parole. Ma io ti prego. Parole, soltanto parole. Ma che sei? Parole tra noi. No, no somos ni Romeo ni Julieta, actores de un romance sin final. Night fever, we know how to do it. Una lágrima cayó en la arena. Saboreando, En la arena cayó tu lágrima, la que quisiera encontrar. Don't blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on the Rousseau, llum de la meva vida. y no me importa nada. Rousseau, Que rías o que sueñes, que digas o que hagas. no em desfacis mai il·lusió. Na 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 na. I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and time to feel good. Wonder how, I wonder why.
Yesterday you told me about the blue, blue sky i les dins d'un riu. Això que som, ningú més amics. Com pot ser millor? Vine lluny amb mi, a un altre món. Si estem plegats no tinc por res, recolzant-nos l'un amb l'altre, I'm singing for somebody like you, someone like me, baby. Yo canto para alguien como tú. What about you? Looking for paradise. Whoa, oh, whoa, oh, whoa, oh. Na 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 na. Whoa, oh, whoa, oh, whoa, oh. Na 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 na. Potato, I say potato. You say tomato, I say tomato. Potato, potato, tomato, tomato. Oh, let's go the whole thing. And I say tomato. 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 You say tomato.